Molt bon dia des d'aquí, des de l'estadi Nuevo Pepico Amat d'Elda, un escenari on avui la Societat Esportiva Formentera té una cita amb la història. 90 minuts separen el conjunt de la Pitiusa del Sud de l'ascens a la segona B davant l'Eldense, un rival temible fet a cop de talonari per pujar a la categoria de bronze. L'empat a 0 del partit d'anada de fa 7 dies a Sant Francesc deixa tot per decidir en el duel d'avui a les 7 de l'hora baixa. Era difícil imaginar a principis de temporada que el Formentera estaria on està avui, a tocar d'un ascens que ningú no imaginava, però una gran temporada regular a la Lliga de Tercera i un play-off absolutament èpic han dut al club de la Pitiusa del Sud aquí a només una victòria o un empat amb gols de pujar a la segona B. Fins al passat 2012 el Formentera només havia jugat una vegada en tota la seva història a la tercera divisió balear. I ara, dos anys després, està a només 90 minuts d'aconseguir l'ascens a la categoria de bronze del futbol espanyol. Formentera creu que ha arribat al seu moment. L'equip s'ho ha treballat molt, que s'ho mereix possiblement el pujar de categoria, però si al final puja l'Eldense haurà pujat un molt bon equip. No fa falta quasi ni motivar per aquest partit, no és una final i per tant els jugadors estaran super, super motivats. A l'anada al municipal de Sant Francesc el Formentera va demostrar que pot competir de tu a tu davant l'Eldense. Les millors ocasions varen ser pels homes de Lluís El Cacho i l'empat sense gols deixa la final per la ascens ben oberta. Les altres dues eliminatòries no vam rebre cap gol a casa i alhora si fas un els compliques molt la final, no? El partit de tornada. Per tant, jo crec que és un resultat molt positiu. El Cacho no podrà comptar ni en l'Arra sancionat ni amb un dels herois d'aquesta fase d'ascens, Trujillo, que està lesionat. Tota la plantilla ha viatjat a Elda per animar l'equip davant aquest repte històric. L'estadi Nuevo Pepico Amat, on ens trobem, registrarà avui un ple històric. Més de 4.000 persones ompliran un recinte gairebé nou, inaugurat fa només un any i mig. I entre les 4.000, més de 100 formenterers que han creuat el Mediterrani per donar alè als seus en un dia històric per a l'illa de Formentera. Així és, a les portes de l'hotel on es troba concentrat l'equip del Formentera i part de l'afició hem trobat alguns dels seguidors que ja omplin dels colors vermells i negres els carrers d'aquesta localitat a la cantina. A les 7 de la tarda seran puntuals al camp de l'Eldense per animar el seu equip en aquesta jornada històrica. Es mostren optimistes, estan a només 90 minuts de pujar a segona B i confien que l'equip ho farà. I el que no has vist mai a Formentera, per primera vegada pues jugar això. I estem molt contents. Estem il·lusionats, ganes d'un empat molt val i esperar a veure que, com a tot partit. L'afició de Formentera no falla mai, o sigui que anem endavant. Formentera sempre endavant. Hem vingut per guanyar i hem dormit l'equip de segona B. I això sí que és segur, tan segur com estem aquí, i els ànims no ens falten. Un dia especial, un dia històric, sens dubte, per a tota l'afició al futbol de Formentera. Però si hi ha un home que avui viurà un dia que no oblidarà fàcilment és el president de la Societat Esportiva Formentera, en Felip Portas. Felip, qui li havia de dir al Formentera que avui, 21 de juny de 2014, estaria a 90 minuts de la segona B? Bon dia. La veritat és que molt pocs confiaven fa 2 anys, quan estàvem jugant a Preferent, que podríem viure una jornada històrica com la d'avui, però jo crec que tota la gent que ha seguit el Formentera i sobretot els mateixos jugadors, cos tècnic i sobretot la junta directiva, la feina que han fet és per arribar en aquest punt i per tant avui és un premi a tota la gent que ha treballat durant aquests darrers anys perquè així fos. Em comentaves abans que estàs sorprenentment tranquil, que t'esperaves estar més nerviós davant la cita d'avui. Sí, la veritat és que avui tinc la sensació ja de la feina feta, de que avui ja passa un tràmit i que surti com surti el Formentera ja ha guanyat i que per tant som mereixedors de celebrar-ho com els que més. Veurem, que passi el que passi, però el Formentera ho celebrarà. Moltes gràcies, Felip, i molta sort. Gràcies, bon dia. Ja ho saben, la gran fita, la gran cita per l'ascens, la gran final, a les 7 de l'hora baixa en directe aquí a IB3, Eldense Formentera.